Josep Maria, tu quan vas pels carrers de Barcelona acostumes sempre a mirar a terra. Per què? Bé, jo crec que és una miqueta de formació professional. Jo sóc autor de jocs, llavors jo camino pel carrer i veig com un gran tauler de jocs. Veus? Panots, que és el que més hi ha. I potser és l'element arquitectònic més modest i més humil, però que té les seves pròpies joies amagades. A l'Eixample hi ha veritables perles i estem en un d'aquests llocs que per tu potser seria una mica com emblemàtic. És un dels meus favorits de la ciutat perquè el vaig trobar després d'imaginar que podia existir. Perquè un dia vaig pensar, ostres, amb la quantitat de panots que hi ha en tota la ciutat, en algun lloc, per força, n'han de coincidir quatre de diferents. Tu tens un compte de Twitter, no? I aquí has anat penjant, no?, a totes les teves troballes i realment hi ha un interès molt gran dels barcelonins cap als panots. Home, la veritat és que va ser sorprenent perquè vaig fer la foto d'aquest punt. Ostres, la resposta va ser brutal, de gent que li agradava, que li feia gràcia, que després van venir a veure el punt. Vaig recopilar totes les fotos que portava fent de manera així i aleatòria, i la veritat és que em vaig quedar bocabadat de quantíssima gent es fixa o busca el detall. Em fan molta gràcia els que són molt singulars. Per exemple, al carrer Diputació queda un model de panot en algunes illes aïllades que no va passar el tall en el seu moment i només queden aquells. Són com panots en vies d'extinció. O panots que tenen dissenys que dius, només els conec sis panots d'aquest estil en aquest punt de la ciutat. Pues aquests, és com si t'agrada veure ocells i de sobte veus un ocell raríssim, no? Mira, aquí n'hi ha el que és potser el meu panot favorit de tota Barcelona, perquè és un panot de cercles concèntrics que està totalment rodejat dels de quadrats, en diagonal, amb la vora de pedra d'aquesta font. I llavors, quan el vaig veure, em va fer com si fos, no sé, un petit monument com molt modest i molt quotidià dels carrers de Barcelona. Erròniament s'ha dit que el vestíbul de la casa Ametller de Puig i Cadafalch podria ser com l'origen o el primer panot hidràulic i també el que seria la inspiració per fer la flor. És una afirmació que no podem confirmar, no tenim documents que ho demostrin. I de fet, el paviment que hi ha a la casa Ametller és pedra natural que està tallada amb un dibuix. És anterior al que seria el típic panot que trobem a tota l'Eixample. Al principi del segle XX, Barcelona és un autèntic fangar. La gent critica molt, no? Comença a dir-se aquest qualificatiu de can fanga perquè era un desastre. I com la pavimentació de pedra natural és massa cara, doncs al final, el 1906, es decideix normativitzar i establir que les llosetes de ciment hidràulic serien el paviment per pavimentar tota la vorera. Són cinc els models que es començaran a instal·lar. El de quatre pastilles, que és el que més podem veure, el de la flor. Després tenim el de quatre pastilles amb quatre cercles. Després hi ha els cercles concèntrics i un altre model que li diuen la calavera. Al Passeig de Gràcia trobem un altre dels panots que serien una de les icones de la ciutat, de Gaudí, i que es va posar als anys 90 del segle XX. És un paviment molt maco perquè amb una sola peça dibuixa fins a sis animals marítims. Però és com una lectura que has de fer una mica mirant al terra, que a vegades, no, en el nostre dia a dia passa molt desapercebuda. A tu què t'ha fet interessar-te precisament per un element que normalment passa desapercebut? M'agrada entendre, doncs, aquests detalls que formen part del nostre dia a dia. Pensa que el paviment és un element com poc estudiat, hi ha poca informació sobre ell, perquè sempre s'ha considerat un element menor. I això que veiem, què és exactament? Doncs en un període es va demanar que el fabricant deixés el seu nom vist per saber qui havia fabricat aquelles llosetes. A la Diagonal tenim un altre panot, no?, que des del 2014 el volgut ha esdevenir una icona. El que reprodueix és la textura de les fulles del plàtan. I va ser un paviment molt polèmic en el seu moment, no? Hi havia titulars que deien que era la Diagonal era masclista perquè feia que les dones amb tacons no poguessin caminar. I simplement, jo crec que amb el temps també ens n'adonem que sí que és un canvi de la textura del terra al que estem acostumats,
però que tampoc suposa cap impediment per caminar a ningú, ni homes, ni dones, ni persones grans. Per què al final la flor diries que ha esdevingut un símbol de la ciutat? Ha sigut més com per reivindicació popular, diria jo, perquè als anys 2000 es va parlar de suprimir-la perquè no era la més pràctica, i era més pràctic si tots els paviments estiguessin pavimentats amb el de quatre pastilles. En canvi, va aparèixer com persones que reivindicaven la seva identitat i el seu simbolisme per la ciutat. Hi ha gent que el porta tatuat, eh? No ho has vist mai? Oh, sí? Tenim la sort de viure a Barcelona. Només amb sortir al carrer hi ha una pila de petites coses, més enllà de les icones de la ciutat oficials. Hi ha molts racons, molt modestos, quotidians, i que te'ls trobes. Llavors és bonic caminar amb els ulls oberts en comptes de només pensar en el lloc on t'has d'arribar.